Aquest pla estratègic de la ciutat de Vic, que és el primer que té la ciutat a nivell turístic, doncs precisament és per posicionar la nostra ciutat amb els turistes. El que fa important i interessant a la nostra ciutat és que té molt de patrimoni i, per tant, l'objectiu també que s'estableix en aquest pla estratègic és que volem un turisme cultural, perquè aprofiti tots aquests valors patrimonials de la ciutat, que vingui, els estimi i, per tant, que la ciutat tingui aquest atractiu turístic que ja té, però que molta gent desconeix. I això també és com una contradicció, però en el fons és també un atractiu turístic, és a dir, al turista li agrada venir aquí i no trobar-se rodejat de turistes com en altres ciutats, sinó barrejar-se amb els vigatans i les vigatanes i formar part d'aquesta ciutat com un ciutadà més i que pugui gaudir doncs, de tot l'entorn que ofereix la ciutat a nivell patrimonial, de comerç, de natura. Per tant, hi ha diferents vies turístiques per poder ofertar.